Ei, hola, bon dia. Episodi tranquil. S'ha explicat una mica què ha passat durant aquests 4 anys que ens hem saltat, com coneixen els voluntaris aquests, la Yelena, l'Onyankopon. Es veu que són bona gent i com al principi va costar d'acceptar-los, però mica en mica ja es van anar fent. També surt com reaccionen a l'oferta d'en Zig, perquè es veu que en Zig se li acaba el temps, que es morirà d'aquí poc, i està una mica desesperat, no? I no sé fins a quin punt vol el millor per als aldeans o és una mica ego seu, saps? No sé, imagina't que si aconsegueixes el tità fundador, llavors ja no et mors al cap de 13 anys, teoria, no ho sé. O que els anys que tens per viure depenen de quants titans has acumulat, saps? L'Eren en té 3, doncs 3 per 13, 39, val? Llavors potser en Zig el que vol és menjar-se l'Eren i així es poder viure més i ser tità fundador, perquè en Zig, no oblidem, té sang reial, tanto. També han ensenyat com la Sasha tasta el menjar de mar, que fa gràcia, però al mateix temps fa mal perquè s'acaba de morir. I al final de l'episodi es veu com l'Armin li està explicant tot a l'Annie, que no sé si sent res l'Annie, però si ensenyen que l'Armin ho fa, serà que serveix d'alguna cosa, m'entens? En Hajime no ensenyaria com l'Armin li està explicant tot a l'Annie si l'Annie no ho sentís. Seria molt cruel per part d'en Hajime. I això ha sigut tot. Ens veiem al següent episodi. Vagi bé.